I que si algú es pensava que a Espanya hi havia separació de poders, doncs avui el senyor Sánchez, el president Sánchez en funcions d'Espanya, doncs ha dit alguna cosa tan... A veure, eh? analitzem la frase. La fiscalia de quién depende? Això ho ha dit el president en funcions del govern d'Espanya. La fiscalia de quién depende? Com dient, no, no, si sí, depende de nosotros, no? Si, per tant, depèn del govern espanyol, tot el que ha fet la fiscalia, eh, el govern espanyol hi ha tingut alguna cosa a veure? No? És a dir, eh, em sembla enormement, enormement d'una irresponsabilitat tal, fins i tot pel, per l'escàs prestigi democràtic que podia quedar encara a l'estat espanyol, aquestes declaracions l'acaben d'esborrar del tot. <tots>